creiem que el Fem Hostafrança ha de ser un projecte molt compartit i molt engrescador per tot el barri, no només per les entitats, sinó per tot el veïnat. No, o sigui, no el podrem fer si tothom no s'ho creu i no suma el seu granet de sorra. No? La federació va néixer per fer les activitats i per coordinar les entitats que feien activitats de festa major. Amb els anys hem anat evolucionant i no només fem activitats de festa major, sinó que ens coordinem també amb altres activitats. Fem activitats solidàries, fem recollida de joguines, col·laborem des de la federació amb les entitats i, per tant, intentem cohesionar, no?, també el teixit associatiu, participem amb els debats i amb els òrgans de participació del districte i també participem amb altres entitats com el Secretariat d'Entitats, per exemple, que també seria la federació que agrupa a Sant Sostre Francí i la Bordeta. Som un barri petit dintre del districte i dintre de Barcelona, però totes les entitats que tenim són molt consolidades, amb molts anys d'experiència, culturals, esportives, educatives, associacions de veïns, i per tant totes elles jo crec que conformen una riquesa dintre del barri molt, molt important. I això també es demostra, per exemple, amb un cas amb la Festa Major d'Hostafrança, no? Que és una festa major molt col·laborativa, una festa major que ha sigut gràcies a la participació i la implicació de totes les entitats. Hem sabut trobar entre tots un model de festa major, jo crec que interessant, i ara el que tocaria, doncs, és anar evolucionant. Hem introduït activitats tecnològiques, hem introduït activitats en les quals els nens i les nenes també poden participar, però des d'una vessant més tecnològica, no? També, per tant, hem creat el RUTAP, hem fet en col·laboració amb el FAB Casa del Mig, doncs, un mapping, per exemple, que participen els nens i nenes. També fem aquí dintre del casal, fem activitats perquè el veïnat pugui participar, no? Ja, doncs, des d'aquests 30 anys fem activitats, fem cursos de manualitats, dibuix i pintura, puntes al coixí, cuina, també ara hem endegat també cursos de cuina, per exemple, per nens i nenes també. Per tant, el que volem és que el veïnat participi, no? I que tingui també un lloc proper, un lloc familiar, on venir i també desenvolupar-se personalment i socialment. Fem participació, fem cohesió, fem Hostafrança.